tothom et diu que el principal actiu de tot el que tenim entre les mans són els valors, és l'educació. Això tothom ho té clar, tothom ho té clar. Tothom estaria d'acord amb que jo porto els meus fills aquí perquè aprenguin valors que li serviran la resta de la seva vida. No es plantegen gaire res més enllà. Tothom té clar que això és el primer de tot. Val, com és, si tothom ho té clar, si tothom busca això, si tothom ho prioritza, com és que després, allà baix, a la pista, no ens surt, no ho fem així, i correm amb greus contradiccions i actuem de forma que no demostra que hagi impedit aquesta lliçó? Com és que si tothom ho té clar, no surt? Jo crec que es preocupa d'un gran sabotejador. Hi ha un fet aquí que ens farà malament a tots i que hauríem de potser començar a parlar d'aquí perquè és possiblement el principal enemic per competir amb valors. N'hi podem dir de moltes maneres, però jo n'hi diria el resultat. El voler guanyar. La importància del marcador. La importància de la recompensa. El guany material. Un resultat. Dos números enfrontats. Crec que això ho espatlla tot. Per què? Perquè per culpa d'aquest resultat ens oblidem de quina és la prioritat. Educar. Educar. Per culpa d'aquest resultat ens oblidem que la prioritat és la transmissió de valors. Que el més important de tot, en parlaré al final de la meva última intervenció, predicar un exemple vol dir prioritzar la transmissió de valors per damunt de qualsevol altre aprenentatge. De qualsevol altre aprenentatge. Si no, ja no es prioritza. El resultat ens fa perdre el seny, ens fa perdre la prioritat de vista, ens fa caure en contradiccions. I per què passa això? Perquè li donem massa importància. I per què passa que li donem massa importància? Perquè ens projectem en el resultat. Perquè creiem que els nostres fills, els nostres jugadors, els nostres esportistes són el meu projecte personal. Si no faig guanyar en aquells anys, sóc un mal entrenador. Si el meu fill no guanya, jo sóc un mal pare. Si l'estic educant malament, no tindrà èxit, s'encallarà, el veuran com un bitxo raro. Hòstia, tu, el meu projecte vital, la meva vida, és que els meus anys siguin els millors. El meu projecte vital com a entrenador és que el meu equip sigui el millor. És com si no sabéssim viure, no sabéssim trobar més sentit a la nostra vida sense que el meu nano sigui el millor, vist perquè el meu nano sigui el millor. La meva vida és... Qui li dona sentit a la meva vida? El meu nano. El meu nano és el meu projecte personal. No, perdona, el teu projecte personal és la teva vida. El teu nano té la seva vida. Els millors entrenadors han d'estar a la base. No hi estic d'acord. Els millors entrenadors per nens petits sí que han d'estar a la base, però no els millors entrenadors, potser els millors entrenadors no són bons entrenadors per nens petits. A dalt ha d'haver-hi els millors entrenadors per dalt i a baix ha d'haver-hi els millors entrenadors per baix. Però no és veritat que el pèssim hagi d'entrenar els benjamins, perquè potser se'ls carreguen quatre dies. No és veritat. No és veritat. Sí, puntualitzem.